L'Europa es consolida al play-off aprofitant la derrota del Masnou aquest migdia i guanyant el camp del Terrassa. Els de David Pirri han gaudit de diverses ocasions per estrenar el marcador a la primera mitja hora, però no han estat encertats. L'Europa també ha perdonat abans del descans, quan Ignacio Rosillo, amb tot a favor en una centrada de Nils, ha enviat la pilota fora. Directe i sabent que havia opció d'enganxar-nos al playoff, l'equip ha donat el to, no ha estat nerviós en cap moment, ha tingut controlat el Terrassa, un Terrassa que és molt perillós amb la pilota, que sabíem que patiríem per tenir-la, però he sabut estar en cada moment i crec que és important, són 3 punts que el donen aire i continuen per deixar el camí, això és molt llarg. A la represa, però, el partit s'ha desequilibrat quan l'àrbitre ha xiulat penal a favor de l'Europa per una entrada sobre Pastells. Javi Lara no ha fallat la pena màxima i ha fet el primer pels escapulats. A la jugada següent, l'Eva evitava l'empat i un parell de minuts més tard, Ignacio Rosillo aprofitava una contra per fer el segon gol dels graciens. Tropiezo importante por los puntos y porque ya con el gol average pues son más que 3 puntos pensando en un final de temporada, un hipotético tropiezo porque no hemos estado en ningún momento. Nos han ganado en todas las facetas que puede haber en un partido de fútbol, ellos no las han ganado a todos y bueno, yo creo que con diferencia uno de los peores partidos de la temporada de mi equipo. El 0-2 ha fet molt mal als agarencs, que només han pogut retallar diferències gràcies a un penal en el temps d'afegit que ha transformat Jaime Fuentes. Abans d'acabar, Padilla ha estat expulsat amb veure una groga i després la vermella en la mateixa jugada i serà baixa pel proper partit contra el Figueres. Amb aquesta victòria, l'Europa situa 5 punts per sobre dels seus perseguidors més immediats, Terrassa i Masnou, i retalla la diferència amb el líder, l'Escó, que ara és només a 3 punts. El Terrassa es manté 5è.